El que s'ha de restituir, per tant, al nostre país és el futur i no el passat. El que s'ha de restituir és el futur i això passa per posar el futur al centre. El futur ha de ser el motor de les nostres accions. El país té molts reptes, però el 12 de maig és una gran oportunitat. És una gran oportunitat per tindre un govern que sigui capaç d'entomar aquests reptes. Un nou govern que mire els suïts dels catalans i de les catalanes, que conega les seues incerteses i també les seues esperances. I sobretot, un govern que sigui capaç d'acompanyar i de protegir davant d'aquestes incerteses que ara mateix estan sacsejant el món. La història està trucant a la porta del nostre país i per això nosaltres hem d'estar ahí per obrir-la. I per això també no demanarem el vot en contra de ningú, nosaltres volem un vot en positiu, nosaltres volem un vot a favor de tot allò que volem construir, de tot allò que volem que siga Catalunya, un país amb esperança, amb un futur desitjable. El nostre país té un potencial enorme del qual jo em sento profundament orgullosa i només cal posar-lo a treballar per viure millor tots i totes. I per això el 12 de maig serà l'inici d'una nova època, d'una nova etapa al nostre país amb més benestar, amb més llibertat, amb més planificació ecològica, amb més autogovern i amb més defensa dels drets humans. Un nou capítol en què Catalunya pugui tindre un pediatre en cada municipi, una Catalunya que tingui ratios a les aules més baixes, amb producció d'energia renovable com a palanca de la transformació del model econòmic i amb un nou sistema de finançament singular per a protegir millor els que menys tenen.